universitat. Un petit món construït a base de grans històries. Llàgrimes, somriures i amor. El lloc on es fabriquen els somnis i neixen les futures estrelles. Senyores, senyors, tinguin preparades les seves entrades perquè acaben d'entrar a Pompeu Wood, una universitat de pel·lícula. Boi, el primer dia vaig tenir molts nervis, la veritat. Jo pensava que tot em quedava molt gran. Havia sortit un gra, que mai em surt tan gran, i estava com, joder, saps? No, avui precisament no. Jo em vaig equivocar i no vaig venir a aquest campus. Bueno, a mi em va acompanyar ma mare. Nau d'exploració arribant al planeta Pompeu. Houston, no tinc paraules per descriure'l. Si hagués de definir la Pompeu en una paraula, crec que seria oportunitats. Una paraula. Disciplina. Exigència. Intensita. Estrès. Intensita, intensito, intensite, el que tu vulguis. Un dia la Pompeu no és ràpid. Una aventura. L'espai on he passat més temps és a l'edifici del 20, al pati, concretament als bancs i al bar. La biblioteca. On he passat més hores ha sigut a tallers. Los pubs de tallers. Sens dubte aquí a la plaça Gutenberg. Han posat uns sofàs de color vermell. Oh! Aunque sea un sofà, sigue estando en la universidad y no te puedes tumbar como tal. Pero en cambio un pub, lo que tú quieras. Tots som Pompeu. Sí, sí. Ens estimem tots molt. Clar, clar. Aquesta ciutat és molt petita. I només pot quedar un campus. El millor campus a la Pompeu és, òbviament, la Ciutadella. Òbviament, el de Poblenou és el millor camp. L'edifici 40, que tenim tot això del vidre, tenim les aigües, o sigui... La plaça Gutenberg li dona mil voltes al pati de Jaume I. Tot el que és zona de tallers, que tenim pufs, punt per Poblenou. Campus Mar no hi he estat. Potser és per alguna cosa. Ai, on està Campus Mar? No sabia ni que existia. Realment, els de Mar, ningú els entén. És tan petit i tant de tu a tu que jo crec que ja som una família i et coneixes amb tothom. A Ciutadella trobes més gent amb traje. No. Precisamente, pero lo que veo desde fuera, Poblenou, digo, esto es una panda hipster. Intentar anar d'alternatius, potser una mica de daddy issues. Gente que le importa un poco más la imagen así artista que puedan dar. Flipats, no? El cafè és molt important. Límit, dos cafès al dia. I si hi ha un examen o el que sigui, sí, potser tres o quatre. He vist gent que se li va de les manos... No, quatre, sí. Cinc cafès al dia. La màquina de cafè. Hace un cafè que és absolutament asqueroso. Pel que a mi respecta, aquest cafè és el millor que he provat. What? Depèn de la setmana. He de dir que la primera, la segona... Bueno, pots prendre algun cafè, però ja està. En canvi, la 10... El pèl del clatell se't posa de punta. Pots sentir com s'apropa. Ja és aquí. Terror. La setmana 10 és terror. I la setmana dels exàmens, la setmana 10. Ah! Horror! Què ha passat? No he estudiat, no he fet els treballs. Paranormal Activity, zombies en forma d'exàmenes que venia detrás de mi. Terror. La seguretat del planeta corre risc. I per això necessitem els nostres agents més internacionals. Vaig fer Erasmus, vaig anar a Hong Kong. A Corea del Sud, a Seul. Maastricht. Boston, als Estats Units. A Islàndia. A Texas. Ha estat brutal. Una de les millors experiències, jo crec, de la meva vida. Ah, quin ambient tan romàntic que es respira. Em venen ganes de ballar. Per al tema romàntico, diria que és en la Pompeu Farra. I la Pompeu Farra és...
poden llegar a ser destrozos considerables. Potser sí que la Pompeu seria una mica una comèdia romàntica així, tontita. Pots anar a la biblioteca. He vist passar una de pòssits. Què dius? Sí, hi ha un circuit. O sigui, el circuit està fet. I a més em fa gràcia perquè primer es fa moltes parelletes i penses, ai, que maco, i després a quart han trencat. Actualment tinc parella i és de la Pompeu, així que no sóc un gran exemple. Oh. O sí. Interrompem la projecció per oferir-vos un minut publicitari. Has acabat la carrera? T'has quedat amb ganes de més? Doncs arriba la comunitat Alumni. El programa Alumni és un programa gratuït. T'ajudaran a millorar el teu currículum. Sí, de fet, jo estic apuntada al programa. Tots són avantatges al final, no? Crec que la universitat m'ha portat moltes coses bones i seguir-les mantenint és quelcom d'agrair. No posis aquesta cara. Ja saps el que toca. Toca plorar una miqueta. El que més trobaré a faltar seran els amics. Haurien de durar tota la vida. No sé si algú seria capaç d'acabar la universitat sense aquestes amistats, a vegades. De fet, jo sempre dic que m'he tret la carrera gràcies a ells. Jo, en els meus amics, he trobat una segona família i ho dic amb la mà al cor. Afronto el futur amb ganes. Molt segur de la meva educació. Us fa respecte, però també tinc ganes de veure què em ve. Avui just començo a treballar ja en una empresa, llavors és com que ja salto al món real. El futur l'afronto amb moltes ganes, la veritat. Vindran coses bones. Sí. Si és que aquests estudiants són unes estrelles, us mereixeu aquest premi! És el moment dels discursos! What? Al·lots i al·lotes, ho hem aconseguit. Hasta aquí hemos llegado. Molta sort en aquesta nova etapa. A menjar-se el món. Felicidades, ya hemos acabado. Molts ànims a tots els que veniu ara i recordeu sempre que el carbassó fa el que pot. Ja ho tenim, això. Ara, tots, a disfrutar. Conduirà l'acte Ainhoa Sorrosal, periodista i antiga alumna de la Universitat Pompeu Fabra. Molt bona tarda a tothom. Benvinguts, graduats i graduades, pares i mares, familiars, amics, professors. Us saludem i agraïm la vostra presència a la Universitat Pompeu Fabra. Saludem també a les persones que seguiu l'acte des de l'Auditori Contigu, aquest magnífic pati cobert, i a tothom que ens segueix en directe a través d'internet. Em fa molta il·lusió ser en aquest escenari compartir amb tots vosaltres un dia tan especial com aquest. 23 anys després de posar els peus per primera vegada en aquest edifici, que estava, per cert, a mig acabar, i on es començaven a fer unes primeres classes de carreres, com per exemple Ciències Polítiques, la meva primera llicenciatura, que després em va servir per fer el pont a Periodisme, doncs, com us deia, 23 anys després, el meu company i pare del meu fill és també un exalumne de la Universitat Pompeu Fabra. I ens vam conèixer aquí mateix, en la festa de celebració dels 25 anys de la universitat. El que us vull dir, a nivell personal, és que ara sí que comença la festa i que la Universitat Pompeu Fabra és ja i serà un element que us acompanyarà per sempre i que alguna vegada, en aquest futur que comenceu, generarà caramboles interessants. Bé, avui celebrem el 29è acte acadèmic de graduació de grau de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Ara us demano que mireu a les persones que teniu al vostre costat, als vostres companys i companyes de promoció, persones amb qui heu compartit anys de carrera i que en alguns casos han esdevingut molt més que companys i companyes que us creueu pels passadissos. Són amics i amigues, amistats per a tota una vida, la família Pompeu, que sempre tindreu amb vosaltres. Us dic això perquè recuperem aquest concepte que us deia abans de les caramboles interessants de la vida, perquè avui volem saludar especialment dos alumni.
Són en Xavier de Martí i la Thaís Muller, graduats de la primera promoció de l'UPF d'Economia i Empresa i de Dret. D'això ja en fa 32 anys i allà es van conèixer i han continuat junts fins avui. Han tingut dues filles, la Laia i la Mar, i avui han tornat a la Pompeu Fabra, a la universitat, per viure l'acte de graduació de la Laia, d'una de les seves filles. Imagineu-vos si pot ser per sempre això de la Pompeu, ja no ho dic només jo, eh? Bé, l'audiovisual que acabem de veure és també una mostra de les vivències, de les impressions i dels records del vostre pas per la Pompeu. Segurament algun dels protagonistes doncs, està per aquí assegut. Aquest any sou més de 1.700 graduats i graduades que assistiu a l'acte de graduació. Per això aquest acte es divideix en 6 sessions que van començar ahir i que acabaran aquest vespre. Aquestes sessions cal sumar-hi el jurament hipocràtic dels companys del grau en Medicina del passat mes de juny i també la graduació dels companys del grau en Filosofia, Política i Economia que se celebrarà el cap de setmana vinent. Per tots ells i per tots vosaltres, un gran aplaudiment. Bé, els que rebreu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en Humanitats, en Global Studies, en Ciències Empresarials Management i en International Business Economics. Feta la benvinguda, l'acte continua amb la lliçó de graduació a càrrec de l'Adrià Izard, és alumni en grau International Business Economics Senior Sales Executive at TravelPerk. La seva lliçó porta per títol La vida que comença. Bona tarda a tots. Benvolguts rector, vicerrector d'Internacionalització, degà de la Facultat d'Humanitats, degà de la Facultat d'Economia i Empresa, vicedegana de la Facultat d'Economia i Empresa, coordinadora del grau en Global Studies. Gràcies per convidar-me. Soc l'Adrià Izard, alumni de la Pompeu. Ara fa 10 anys vaig començar IBE aquí, entre aquestes mateixes parets. Heu estat una generació que heu tingut una experiència universitària peculiar, però espero que també l'hagueu pogut gaudir. Que estigueu aquí té especial mèrit donades les circumstàncies, així que el primer que vull fer és felicitar-vos. Bona feina. Quan em van proposar fer-vos aquesta lliçó, ho vaig acceptar immediatament i vaig pensar que volia dir-vos el que a mi m'hauria agradat que m'expliquessin en aquest moment. Vaig escriure als amics de la uni, amb els que encara em faig, i vaig preguntar-los què els hauria agradat escoltar. També és cert que no recordo res del que em van dir a la meva lliçó de graduació, però ho he buscat i he vist que va ser una lliçó més de classe, com si no haguéssim tingut prou durant 4 anys. Intentaré ser breu i, sobretot, espero no perdre-us i que us sigui d'ajuda. I'll make part of the lesson in English since some of you are from abroad. Big congrats to all of you. Nice job in graduating in such unprecedented times. I really hope that you have enjoyed your stay here and could make the most of it despite the circumstances. I'm sure that some of you can call Barcelona home and will stay here after graduating. Big shout out to all of you as well. Molts de vosaltres us trobeu al primer moment de la vostra vida en què sou plenament responsables del vostre destí. Entenc que us pugui fer por, o com a mínim, respecte. Són molts anys de col·le, institut, una universitat amb horaris poc compaginables amb treballar i ara se'ls obren les portes de l'abisme. Infinites oportunitats, màster, any sabàtic, primera feina full time. Sé que això, d'entrada, pot fer por, i com a mínim, respecte. I segur que molts ja teniu el pròxim pas pensat o tancat. Ara fa 6 anys estava assegut on esteu vosaltres i si miro 6 anys enrere me n'adono de com de ràpid va la vida. Ara és quan realment comenceu a construir qui sou i sobretot qui voleu ser. Ho teniu tot per fer. El primer que us vull dir és que ningú sap res i quantes més coses coneixes més te n'adones de que no saps res. I no us ho dic per treure's pressió, perquè no l'heu de tenir. Qui es pensi que ho sap tot es fotrà l'hòstia del segle. Tots esteu aprenent. Tots ens equivoquem i no som més que ignorants amb anys d'experiència. I això ho podeu aplicar a la feina i a la vida. Si encara no ho heu descobert, saber integrar no us servirà de res. Acabem de viure i patir una pandèmia. I us creieu que algú sabia com gestionar-la? Us en recordeu de quan havíem d'anar amb guants per la vida? Fa un parell d'anys d'això. Tot el que ens creiem que sabem pot canviar en minuts. I el més important és la capacitat d'adaptar-vos. I tots ens adaptem a tot. De nou, vam estar 2 mesos tancats a casa i estem aquí, i a més, de moment, sense mascaretes.
Arrisqueu i equivoqueu-vos. S'aprèn molt més dels errors que dels encerts i mai equivocar-vos us sortirà tan barat com ara. La vida va d'equivocar-se, però sobretot acceptar els errors i ser conseqüents, de no amagar-vos quan us equivoqueu i d'estar a l'alçada de les cagades. Equivoqueu-vos de feina, de parella o de destinació de vacances. El pitjor error és no haver-ho intentat. Arrisqueu-vos, equivoqueu-vos i no us n'amagueu. La propera feina serà on més importarà el que hagueu estudiat i a partir d'aquí cada vegada serà més irrellevant. No us diré que no tingueu prou fracàs perquè us estaria enganyant, però us recomano que veieu fracassar com una cosa positiva. Us diran que no a moltes feines, a tots ens ha passat. Típica oferta de LinkedIn de la que t'enamores. Ja et veus entrant per la porta de l'empresa, tot un cap de setmana fent la cover letter perfecta i després et xuten la primera ronda. Ens ha passat a tots i sento dir-vos que us seguirà passant. Recordo que fa tot just 6 anys estava a l'altra banda, aquí on esteu ara vosaltres, mudat com vosaltres i una mica amb la sensació de dir, bé, i ara què? En aquell moment tenia firmada una feina que em portaria a creuar l'Atlàntic, a viure a Miami, als Estats Units. Vaig viure-hi 3 anys, del 2016 al 2019, treballant en una empresa de pintura catalana on he treballat fins aquest any. Durant 5 anys llargs he conegut, visitat i treballat per tota Amèrica i he acabat portant les vendes d'una divisió de l'empresa a tot el continent, d'Argentina a Canadà, passant per Brasil, Panamà, Mèxic, Puerto Rico i els Estats Units. He fet moltes coses, he omplert literalment un passaport i he après moltíssim. He conegut gent i llocs fascinants. He crescut laboralment, però també i sobretot personalment. I evidentment que al principi no sabia res del que passaria, del que em trobaria i del que viuria. Un divendres de gener, amb 22 anys, vaig agafar un avió i dues maletes i em vaig plantar a Miami. Tenia un apartament llogat, planta 21, vistes al mar, gimnàs a l'edifici i piscina, però me'l vaig trobar buit. El meu company de pis, el qual tampoc coneixia, no va arribar fins uns dies més tard. Vaig aterrar, em van donar un cotxe i cap al pis. Imagineu-vos la sensació d'obrir la porta de casa d'un pis buit a 8.000 quilòmetres de distància. Vaig sortir 8.000 quilòmetres de la zona de confort. En Instagram es veu molt maca una foto de la piscina amb banyador a ple febrer, però jo us puc assegurar que no és fàcil abandonar família i amics i marxar a l'aventura. Tot i això, em vaig arriscar i no me'n penedeixo d'haver-ho fet, tot i que, evidentment, no tot van ser bons moments. A mi em va sortir prou bé, però em podria haver equivocat i tornar els 3 mesos i no hauria passat res. El que sí que heu de fer és buscar la vostra passió. Podeu agafar anys d'experiència en feines que no us agradin, però no us condemneu a una vida gris. Que els diumenges no us caigui el món a sobre. Perseguiu allò que us agradi i, de nou, equivoqueu-vos tantes vegades com faci falta. Busqueu allò que us faci brillar els ulls i feu-ho de forma incansable. Dedicareu moltes hores a la feina i teniu la sort d'haver estudiat carreres que us permeten treballar on i del que vulgueu. Tinc companys de promoció amb feines que no tenen res a veure amb el que vam estudiar. Voleu, veieu món i intenteu descobrir qui sou. Perseguiu els vostres somnis. Sempre sou a temps de canviar de sector, de departament o de carrera professional. Si teniu el coquet empenedor a dins, llanceu-vos a la piscina. Ningú us regalarà res, però la sort cal buscar-la. Aixequeu el cap i no tingueu por. De nou, perseguiu que us brillin els ulls. Feu-ho, però, amb paciència i perseverança. La vida no és un sprint, és una marató. És tan important córrer en la direcció correcta com ser conscients que els sprints són efímers. Paciència i calma, i perseverança i resiliència. Hi haurà molts dies de merda. Us equivocareu o creureu que us heu equivocat 1.000 cops. Com us penseu que em sentia quan arribava a un país de Centroamèrica perillós un dia entre setmana a altes hores de la matinada? Estava mort de son i sense saber on agafar un taxi que em portés a l'hotel. Evidentment que pensava que m'havia equivocat i que dubtava de què collons fotia a l'altra punta del món venent pintura per reparar cotxes. Però aquestes experiències m'han donat un bagatge i una llibertat impagables. Sempre penseu que res és tan negre com sembla en els moments dolents ni tan clar com sembla en els moments bons. No serà un camí de roses, però valdrà la pena. Steve Jobs va dir que només es poden connectar els punts mirant enrere i, per tant, heu de confiar que d'alguna manera tot tindrà sentit en un futur. Els punts es connecten mirant enrere i no mirant endavant. I mentre ho feu, gaudiu. Enjoy the ride. De la vida us n'endureu les amistats, les hores de família, la gent que conegueu i amb qui compartiu converses random, les postes de sol, els preus bruts de sorra a diferents mars i les ressaques en bona companyia. És el millor que m'emporto d'haver pogut viatjar per feina per tot Amèrica. Evidentment que no tot era treballar i he conegut gent de moltes cultures.
He estat en platges paradisíques de Panamà, de les de sorra blanca i estrella de mar al fons de l'aigua. He vist posta de sol des de llocs de Guatemala on mai hauria estat. Treballeu fort, però no us oblideu de passar-vos-ho bé. La vida és llarga, però en qualsevol moment s'acaba. I laboralment, el que us deia abans, perseguiu la passió. Teniu infinites opcions al vostre davant. Aprofiteu aquest privilegi i gaudiu de la vida. Sigueu responsables, però no oblideu que la feina no és el més important. Abans us deia que us equivoquéssiu, i jo també ho he fet. He viatjat moltíssim per feina, en viatges de dues setmanes fora de casa, en què els caps de setmana intentava desconnectar, però no sempre ho aconseguia. Fa anys que penso a fer uns mesos sabàtics, probablement entre feines, per viatjar per Sud-amèrica o el sud-est asiàtic uns mesos sense gaire rumb. Aquest any he canviat de feina amb només una setmana de vacances entre feines i tinc una hipoteca. No vol dir que no ho pugui fer, però segurament estic més lluny d'un trimestre sabàtic del que podeu estar vosaltres si també teniu aquest poquet a dins. No us oblideu de gaudir de la vida. Hi ha una frase que diu que el més important és que el més important sigui el més important. No volia deixar de dir-vos que tingueu un sentit de societat i de país. Això no va de banderes ni és un discurs polític. Només us vull dir que recordeu que heu estudiat a una universitat pública i que heu rebut una educació capdavantera a escala internacional, pagada per tots amb els nostres impostos. Sigueu conscients del privilegi que això representa i intenteu tornar-ho d'alguna manera. Hem invertit en vosaltres, estigueu a l'alçada. Sigueu esponges, entreu al món laboral, intenteu aprendre i amareu-vos de tot el que pugueu. Ompliu la vostra motxilla de coses, estigueu atents, obriu els ulls, llegiu, informeu-vos, intenteu entendre qui sou, no poseu el pilot automàtic. Conegueu tanta gent com pugueu. De nou, els punts ja es connectaran en un futur, però no deixeu de créixer i de formar-vos. Confieu en l'interès compost, i no, no és un consell financer, que també es tracta de l'efecte bola de neu, de millorar una mica cada dia, de ser cada dia una mica millors en allò que vulgueu. No us estanqueu. Com us deia, aquest any he canviat de feina. Me'n vaig adonar que volia conèixer el món startup, surfejar aquesta onada digital i que em venia de gust un canvi, una mica més de marxa. Vaig decidir buscar sort en una de les principals empreses tecnològiques de Barcelona, de nou seguint la passió i arriscant-me a renunciar a una feina on portava quasi 6 anys i amb tota la projecció del món. Ara treballo a Travelperk. Potser a alguns us sonarà perquè és un dels famosos unicornis amb seu a Barcelona. Tenim una plataforma per gestionar els viatges d'empresa, com un booking.com, però en lloc de viatges d'oci, viatges de feina. Ara ho començareu a veure, però tot i que us sembli impossible, moltes empreses encara reserven els viatges trucant a una agència o enviant correus, en ple segle XXI. Travelperk forma part del famós SaaS, Software as a Service. Com que heu fet diversos graus, no m'allargaré explicant en detall el que és. Espero que la majoria us hagin explicat a la uni el que significa i els avantatges de tenir un producte superescalable i dels ingressos recurrents. I els que no, sempre teniu a Sant Google. En qualsevol cas, el que faig ara no té res a veure amb el que havia fet abans, excepte que als dos llocs he estat a vendes. Abans us parlava de connectar els punts i que només es pot fer mirant enrere. Els 100 vols i 150 nits hotel anuals, evidentment que han influït perquè m'hagin agafat en aquesta feina, però també ho han fet les ganes de progressar i lluitar per sortir de la zona de confort. No us estanqueu, i si ho feu, sigueu conscients de fer-ho. Els pròxims 10 anys marcaran els següents 10, i teniu a les vostres mans una oportunitat fantàstica. Heu treballat molt per arribar fins aquí, i teniu al davant anys apassionants en què us passaran moltes coses, i tindreu la sensació de que la vida us accelera. Gaudiu-ne. I won't tell all of you international students to take risks, to leave home and move abroad. You all have done it, and if you are here, it is because you successfully accomplished your goal. I did it as well. After graduating, I lived and worked in the US for over 3 years. I just wanted to give you some advice on what the road ahead will look like and some recommendations based on my experience. Your life is about to take off at a faster speed. Don't be afraid. No one knows anything. We are all learning. I made tons of mistakes in the last few years, and yet, here I am. Look at failure from a positive perspective. You learn much more from failure than from success. Do not settle. You left your comfort zone at a very young age, and that set you up for success. You have done an amazing job so far, and you have plenty of opportunities ahead of you. Follow your passion.
Mistakes will never be as cheap as they are now, and we all make them. The most important thing that you have to do, though, is enjoy life. I have visited amazing places in the last years, traveling for work all over America, and those memories are my best takeaway. I will remember those moments forever. Work hard, but don't forget to play hard. Be patient and resilient. Life is a marathon. Know your direction. Work towards it, but don't rush things. Meet as many people as you can. Visit different places and get your bag full of experiences. Trust that the dots will connect in the future. Once again, congratulations on all your accomplishments. You have set yourself up for success. L'últim que us vull dir és que perseguiu sempre el flipar quan mireu enrere. Mai no m'hauria imaginat ser aquí ara fa 6 anys, ni haver conegut mig món, ni haver treballat a més de 50 països. Cada cert temps intento fer balanç i mirar enrere. Miro que ha canviat i si no hi ha canvi, malament. Ara s'us obren les portes a la vida adulta. Ho heu fet de nassos per arribar fins aquí i estic segur que triomfareu en tot allò que us proposeu. Arrisqueu-vos i equivoqueu-vos amb passió. No perdeu la calma, gaudiu del camí i, sobretot, flipeu mirant enrere. Moltes gràcies i molts èxits a tothom.
Vinga, continuem. Moltes gràcies a l'Adrià Izard per la seva lliçó de graduació i moltes gràcies també als membres del cor de la Universitat Pompeu Fabra i a la seva directora, l'Aida Vera, que han interpretat la peça Good News, espiritual negra, harmonitzada per Wolfgang Kelber. I bé, ara arriba el vostre moment esperat. A continuació seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i graduades de la promoció 2022. L'augment de contagis de Covid-19 durant les darreres setmanes ens obliga a evitar el màxim de contactes interpersonals. Per aquest motiu, quan pugeu a l'escenari a recollir el diploma, heu d'evitar l'encaixada de mans i qualsevol altre contacte físic. Això no treu que les autoritats i els vostres companys i companyes i també els familiars i amics us aplaudiran enèrgicament. Bé, per cert, aquí, aquesta càmera que teniu allà a l'esquerra, és la vostra càmera per quan passeu a l'escenari, d'acord? Allà, està marcada amb aquestes fletxes. Bé, començarem amb els diplomes de la Facultat d'Humanitats i per això demanem ara mateix que pugin a l'escenari l'Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra, Antoni Luna, vicerrector d'Internacionalització de la Universitat Pompeu Fabra, en Josep Maria Castellà, degà de la Facultat d'Humanitats, i la Rosa Cererols, coordinadora del grau en Global Studies. Vinga, primerament lliurarem els diplomes als graduats i graduades en Humanitats. Els que assisteixen avui a l'acte són 90 i es disposen ja a recollir el seu diploma. Comencem per la Paula Abelleira Lau, María Almendros Vila de Rams, Marta Antelo Olmos, Mireia Arguijo Badía, Ana Ariño Gallardo, María Bach Berruezo, Núria Baldi Pérez, Malena Balmaseda Valderrama, María Barón Garanto, Leonardo Nicolás Martín Barros Álvarez, Mónica Batlle i Albó, Cristina Batlle Lloberes, Enric Bel Aguilella, Andrea Bertolero Donoyan, Elisabet Bascós Campos, Clara Blasco i Copete. Vinga, un aplaudiment una miqueta més enèrgic. Molt bé. Seguim amb la Georgina Boix-Pied, Nabila Buras El Ayagi, Sara Brujos Doria, Laia Caballero Lagunilla, Anna Calderón Moruno, Berta Cascante, Anna Castel Berengueres, Ariadna Cenzano Iguast, Júlia Claramunt Pi, Baruc Cortada i Ruiz, Chloe Cortina Campillo, Júlia Cusola Herbàs, Cristina de la Rosa García, Gabriela de Melo Pallàs, Mercè Dorca Rabat, Neus Enric Caulés, Marina Fernández Rubio, Laura Fernández Tebar, Carlos Ferri Ceballos, Marta Fuster Arranz, Onna García Milian, Alejandro García Muñoz, David Gargallo Pantoja, Alberto Garrido Santos, Isabel Gil Blanca, Anna Gil i Armengot, Paula Gil López, Nico González Abril, Sara Grau Saez, Paula Hernández Carceller, Gabriel Hurtado Ruiz, José Antonio Lavilla, Aarón Linares Cano, Aida López Cantero, Alba Lucas Sedano. Això és com una cursa de fons, eh? S'ha d'anar de forma constant però mantenint el ritme. Martina Maldonado Mateo, Nune Manukian, Lídia Marín Palomo, Marta Martín Fortuny,
Laura Martínez Guirau. Sigrid Martínez Mestre. Mercè Mas Malagarriaga. Martina Massat Guerrero. Albert Mercader Laborda. Pablo Mérida Rodríguez. Rosa Milian Costa. Paula Morales Pascual. Eliana Betzabet Morat Pichasaca. Liset Alexandra Moreno Rocha. Alba Palma. Meritxell Palou Roca. Isabel Peñaranda Fernández. Pau Pitarc Valera. Paula Pons Cardona. Maria Elisa Pont Aragosa. Marc Puigneró Arjona. Maria Dolors Reventós García Morena. Anna Reig Cavalleria. Andrea Sanz i Olivés. Catalina Santandreu Sunyer. Berta Serrano Meroño. Roser Tarrida Sadó. Elena Urbán Térmens. Ainara Balàdez Medina. Gemma Valle Solà. Judit Villegas Ramírez. Francesc Voltes Vinyals. Joan Zamora Arnau. Emma Solés Carbó. Jorge Cherit del Castillo. Vinga, un gran aplaudiment per tots ells. Molt bé, doncs seguirem. Seguidament es concediran els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en Global Studies. Els que assisteixen avui a aquesta jornada de graduació són 58 i es disposen també a recollir el seu diploma. I comencem amb en Pau Álvarez Aragonès. Miguel Ángel Álvarez Dux. Marina Anguerri Mesalles. Josep Armengol Ubiols. Marina Bauer Bringuer. Olivia Darlene Kathleen Belair. Arantxa Blázquez Sánchez. Hannah Bradford. Arnau Brasó Ibáñez. Igor Coelho Viana. Ekaterina Chaparitza. Ariadna Hervás González. Ezenbade Etugrul. Shadia Ezhaer Sánchez. Ryan Forets. Núria Gabás Espinosa. Alicia García Moll. Carla Gilda Viedma Ballesteros. Núria Gómez Rodríguez. Juli Granés Vallès. Isabel Jiménez Alonso. Edward Owen Goldrich Jones. Joan Llong Tejido. Sara Lodes. Malena López Breme. Gala Luceño Moré. Ana Mari Bueno. Reina Victoria Massa Mendoza. Sara Millán Vivar. Rafaela Moreira San Miguel. María Nin. Paula Pagá Gómez. Isabela Cristina Palmieri Palomares. Bernat Pallà Major. Selene Pereira García. Vinga, allò del mantenir, hem de mantenir el ritme en els aplaudiments, que hem d'arribar a la meta a tope. Vinga, Carlota Pérez Brasó. Mariona Pérez Milà. Raquel Puig. Gueda Raquena Gatell. Elsa Rucaut Carreira. Caral Ruí Rubió. Carl Bergen Sauer. Telma Senge Jan. Anna Serrano Blanco. Mireia Civil Sala. Matilde Tessonier. Ivan Toyos Aranda. Abubak Ubda. Marta Verano Sánchez. Judit Vico Soria. Paula Vietes, perdona perquè crec que no ho he pronunciat bé, Torres. Slade Morgan.
Ana Maria Sánchez Antelo, Iu Pereira Jané, Albert Salguera Martos, José Antonio Franca Ibáñez. Moltes gràcies i seguim amb l'aplaudiment. Vinga. D'acord. Ara seguim. Demanem, doncs, ara lliurarem els diplomes commemoratius del grau de Ciències Empresarials i Management. Hem de fer un canvi, veritat? Perdoneu, ara sóc jo, que tanta emoció amb això de que aplaudiu i tot això, doncs ara m'he perdut. Lliurarem els diplomes commemoratius als graduats i graduades de la Facultat d'Economia i Empresa i per això ara canviem algunes de les autoritats que ens acompanyen. Agraïm la presència a l'escenari Antoni Luna, que és en vicerrector d'Internacionalització, en Josep Maria Castellà, degà de la Facultat d'Humanitats, i la Rosa Sararols, coordinadora del grau en Global Studies. I ara sí, doncs fem el canvi, demanem que pugin a l'escenari i que se situïn al costat del rector, en Walter García Fontes, que és el degà de la Facultat d'Economia i Empresa, i la Maria Gundín, responsable d'Afers Acadèmics de la Facultat d'Economia i Empresa. Endavant. Un cop situats, ara sí, lliurarem els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en Ciències Empresarials Management. En aquest cas són 99 i es disposen ja a recollir el seu diploma. Ens acompanya o comença la Nídia Álvarez Martínez. Ilias Amarani Larbi. Alba Arasa Curto. Candela Arboix García. Ariadna Bailón Rubiés. Joan Barbancho Gallardo, Alba Barangueras Fernández, Carlota Blanco Yáñez, Caroline Bu, Elena Bosch Ferrer, Lluís Calvet Camps, Paula Cano Grau, Judit Cano Pi, Laia Casademont Arrufat, Eduard Casellas i Fernández, Pol Casany Prat, Ariadna Cobos Alcoberro, Paula Coll Cuello, Marc Colomer Muñoz, Laia Cunillera Maroto, Laia de Martí Muller, Xavier de Cibate i Ferrer, Tallisilla Dolodxisca Xernoray, Mercè Domínguez Colomines, Anna Dutor Barrio, Marta Elías Baró, Montserrat Fàbrega Rodríguez Roda, Anna Faja Santa Maria, Marta Fernández Murcia, Arnau Fernández Saperas, Carla Flores García, Mar Fole Rojo, Anna Freixas Riera, Sam Gallego Norton, Laura García Hernández, Anna García Villarrubia, Martí Garriga Marsans, Sara Patricia Gastón Rodríguez, Georgina Gilabert Bolufé, Anna Gironella Pérez, Alejandra Joy Gonda Ortega, Gerard Grèvol Pollet, Maria Guinart, Toni Guinjoan Roselló, Ahlam Gutiérrez Nakash, Lídia Güemez Colorado, a veure, mantenim el ritme dels aplaudiments, Carlos Ava Díaz, Jordi Oms Garrido, Anna Ovanishan, molt bé, Yuri Iglesias Galdos, Mireia Iranzo Martínez, Mireia Izquierdo Cadenas, Lídia Jiménez Castro, Patricia Kremer Devesa, Shinji Linzu, Bernat Llorenç Recasens, Maria Lopera Navarro, Lídia López Polo, Ivan López Villena, Ariadna Manresa Trias,
Cristina Martí i Mancebo, Paula Martín Rivas, Fidel Martínez Moells, Laia Martínez Pairés, Ferran Mayol Pastor, Bruna Menoyo i Busquets, Sira Mestre Ballesteros, Marc Minguella Bonet, Helena Molina Gundín, Míriam Navarro Arisquiri, Jaime Andrés Oliver Velandia, Laura Ovejas Soriano, Elisabet Parals i Bartra, Maria Peraire Babot, Marc Piqué Muniategui, Jofre Poc, Clàudia Portes Sala. Vinga, que ens queden pocs companys. Acompanyant-nos amb un fort aplaudiment. Gemma Puigbó i Camps, Paula Ripollès Lobo, Paula Saez Zúñiga, Maria Salvo Llobera, Adrián Sánchez Ollo, Sandra Sánchez Ricard, Eva Santillana Rodríguez, Marina Sanz Borrego, Míriam Serrano Caballero, Luis Xou Asens. Vinga, va, una miqueta més d'oxigen. Júlia Cisteró, Sàlvia, Marc Susan Itxil, Àlex Tamayo Fontanet, Ivan Tendero García, Sandra Toribio Longán, Álvaro Torres Bellido, Gloria Trillo Sánchez, Elisa Verdaguer Momot, Pedro Vidal Hurtado, Ainhoa Justa Sánchez, Roger Munner Picas i Uriel Coder de Muller. Molt bé. Doncs acabem doncs amb aquesta tongada. Seguim amb els companys ara mateix dels nous graduats i graduades en International Business Economics. Són 76 i comencen a apropar-se ja cap a l'escenari per recollir els diplomes. Comencem amb Lèlia Adroé i Llorenç. Marc Aicard Tort. Ruth Alvesa i Cantavella. Laura Albuqués Puigdomènec. Berta Alderó Badell. Pol Anglarill Gómez. Jara Argemí Rebollida. Paula Aymeric Soriano. Mònica Balaguer Teixidor. Anna Ballot Tomàs. Júlia Bosch i Major. Mireia Cànovas Robles, Víctor Caparrós Olivera, Júlia Carrera Susanna, Júlia Casadevall Alfà, Judit Casas Espuga, Montserrat Castillo Sánchez, Laia Chico Casals, Tengia Chu, Marc Larasó Pérez, Lluís Polet Donato, Ania Sabrina Domney, Marta Elordui Collado, Maria Andrea Flores Miralles, Anna Fornieles Cuminal, Laura Gómez Porcal, Marc González Ruidosa, Alejandro Gracia Torralba, Roger Cravet, Gravet Choi, Carla Herrero Chacón, Paula Higueras Eras, Maria Huertas i Álvarez, Natàlia Lisa Aldea, Andrea Llopart Gonzalo, José María López Boncomte, Luca Markovich Piñol, María Martín Chiquero, Ana Lourdes Martín Gil, Andrea Martín Martín, Arnau Mas Pascual, Aaron Tanausu Morales Hernández. Vinga, aplaudim una mica més, que ens falta res. Ivo Morano Maldone, Tomás Mustafa Mariuti, Claudia Oliu Camilo. Us sentiu bé? Bé, no? Estan amb bé, no? Vinga, fem temps fins que arriben els companys i tant, que avui anem tots molt mudats i molt guapos, vosaltres més que jo. Vinga, aplaudim-nos també una mica, que ens hem estat arreglant, preparant, fa molta calor i ho estem portant molt bé. Seguim, doncs, amb la Clàudia
amb la Laia Oller. Cartró, amb la Blanca Palà Polo. Lucas Parés i Borrell. Albert Pérez i Puga. Pedro Antonio Pérez Pérez. Marc Perpinyan Grogues. Anna Petrova. Adrià Planas i Rafel. Sofia Queralt Santa Matilde. Carlos Andrés Riera Rotund. Gerard Rius Riu. Iker Rodríguez Daroca. Rita Rodríguez Polo. Damià Rodríguez Vilanova. Javier Romera Gràcia. Maria Romeu Arumí. Abel Rosado Xuriguera. Martí Frederic Rosell Lama. Laura Sánchez García. Gala Sisquella Freixas. Sara Solano Jiménez. Rafael Suárez Castellano. Olga Triay Bagú. Sandra Bernet Esteve. Maria Viladric Ferrer. Laia Vivet Rocher. Shenshen Wu. Yaya Zhang. Álvaro Cruz Gamero i Xavier Pérez Serrano. Ara sí, un fort aplaudiment per tots. Doncs fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els nous graduats i graduades. Agraïm també la presència a l'escenari a l'Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra, en Walter García Fontes, degà de la Facultat d'Economia i Empresa, i a la Maria Gundín, responsable d'Afers Acadèmics de la Facultat d'Economia i Empresa. Moltíssimes gràcies. Bé, ara és l'hora dels discursos dels recents graduats i graduades que adreçaran unes paraules a tots els companys, els familiars, amics i professors en nom i en representació d'aquesta promoció 2022 de la Universitat Pompeu Fabra. Abans de tot, us els presento i després aniran pujant a aquest faristol. En aquest cas seran la Maria Almendros Vila de Rams, del Grau d'Humanitats, en Pau Álvarez d'Aragonès i la Caterina Zaparitza, de Global Studies, l'Ivan Tendero García, del Grau en Ciències Empresarials i Management, en Carlos Andrés Riera i en Javier Romera Gràcia, del Grau en International Business Economics. Que de tant que ens han fet llegir i escriure, mai ens hagin preparat per gestionar un discurs o un escrit de graduació. Però bé, aquí estic, mig improvisant per parlar d'experiències viscudes, companys i, sobretot, d'humanitats. I ens pregunten, què és ben bé humanitats? I els hi pots parlar de cavernes, o que Déu ha mort, o Sant Agustí d'Hipona, o que si Wittgenstein i Austin, però tampoc ho acaben d'entendre. I així es disposen a fer la següent pregunta. Bé, molt bé, una carrera molt interessant, molt maca, però quines sortides professionals té? I jo dic, jo també m'agradaria saber-ho. Tanmateix, pares, mares, familiars en conjunt, no patiu. Perquè, tot i tenir, no tenir encara aquesta idea molt clara, us puc assegurar que som gent espavilada, que fem les coses amb art, que constantment qüestionem el preestablert, que fem mil lectures del que ens donen i que som els encarregats de recollir la història perquè aquesta no es repeteixi. Així, som aquesta essència humana, les persones que tracten passat per combinar-lo amb el futur, la mirada crítica que falta en aquesta societat i l'energia i la multidisciplinaritat que manquen les altres disciplines. Som dubtes, lectures, quadres i la història parlant. Com també som els rarets que a les festes ens n'anem a parlar a les 3 de la matinada. Així, dic amb orgull que som estudiants d'Humanitats i que estem aquí per queixar-nos i canviar-ho tot. Perquè la coneguda història universal deixi de ser-la només explicada per homes cis, blancs, heterosexuals i de classe alta.
perquè els estudis de gènere no s'hagin de separar en un apartat a part, sinó que s'imparteixin de forma equitativa en totes les assignatures com a temari global. Per deixar de parlar de dones, esposes o filles de... i parlar amb propietat. Visibilitzant i valorant el treball de més de la meitat de la població. I com també deixar de tractar la figura femenina en un paper secundari, submís i passiu. També per retractar els fets més enllà de les mirades eurocentristes i colonials i per canviar l'acadèmia, que cada vegada està més estancada i que moltes vegades costa de canviar. No, no em miris així, de veritat. Perquè després d'aguantar ansietats, depressions, TCAs, desmotivacions, una pandèmia i lingüística, ho hem aconseguit. I podem estar molt orgulloses d'haver arribat fins aquí. Abans, però, no puc acabar per fer un incís a aquestes amistats que ens han anat acompanyant. Aquestes que han anat brotant i creixent durant aquests 4 anys de carrera. És sorprenent com de desconeguts s'ha passat a ser companys, de companys amics, per al final acabar esdevenint una família. Un suport incondicional que ens ha fet arribar on som tots ara aquí presents. En definitiva, ara sí que no m'allargo més, només tornar a remarcar que nosaltres som les encarregades de canviar totes aquestes perspectives explicades prèviament i que som l'esperança d'aquesta humanitat que tant ens fascina i ens encanta explorar. Així, humanistes, aquest capítol s'acaba, però la història no ha fet més que començar. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. First, we would like to thank everyone for coming today to share this important moment with us. Volem també agrair a tots els assistents, a la comunitat universitària, però també especialment a la família de Global Studies, Toni, Pablo, Teresa, Rosa i Karina, i a la classe que tenim allà davant. On the behalf of our friends and colleagues, we are honored to present the Global Studies class of 2022, a class full of dreams, hopes and potential. As many of you know, we started in English in a global perspective. Però en un context d'emergència lingüística, també farem el discurs en català des d'una perspectiva local. Wow. Wow, these 3 years have passed so fast. I remember the first day like it was yesterday. We came from all over the world with entirely different backgrounds and ended up achieving our aspirations and academic goals together. Però el més important va ser els amics i els vincles que vam fer. Guardo un tros de cada un de vosaltres al meu cor. So, the thing is, without knowing it, since the first day, we created a bridge, un pont que esborrava fronteres i unia persones d'orígens i backgrounds molt diferents. Bridges can take different forms, they can have long distances, they can have short ones, they can cross tiny rivers, or they can cross enormous parts of the ocean, bigger, way bigger than this room. En resum, un pont uneix i no divideix dues realitats molt diferents, però no tots els ponts són iguals. We were learning under completely new circumstances, attempting to adjust to the new reality, while also learning from each other. We discovered ways to become more mature and wise, more open and empathetic. D'alguna manera, a través de videotrucades, a través de la distància, hem pogut crear un pont, a bridge that is called the global family. One of the most precious things I have learned in university here in UPF in this campus is the value of respect. Mentre que la tolerància implica un sacrifici, el respecte és un gest d'admiració cap a l'altra persona que tinc jo davant. Un respecte cap a la diferència, cap a l'alteritat, ja que no es basa en l'obligació, sinó en la voluntat d'entendre aquell que és diferent a mi. No obstant això, el respecte no és gratuït i en aquests temps implica un esforç col·lectiu de tothom en aquesta sala. When we don't share common experiences, when we don't drink from the same water, when we don't go to the same school, when we don't take the same train, we lose the bridges that exist between each of us. I aquí és quan el populisme i la guerra es carreguen tots els ponts que hem construït. Aquest febrer, com molt sabreu, molts de nosaltres estem d'Erasmus i un pont fonamental de la nostra societat va caure, a bridge that all of us took for granted.
The bridge we took for granted was partly destroyed because of the time we live in, a period of globalization and fast-paced world. Unfortunately, we have less and less time to stop and think of what it means to be a human. To be a human is to remember there is no other person tragedy, no war in just one country, or an ecological disaster happening in one part of the world. We are all interconnected and interdependent. If a person starts to only notice and reflect on world affairs and issues, he will realize that he is not the center of the universe, but merely a little portion of this world. And with this awareness, maybe not everything, but some things will change. Now more than ever, it is our duty to reconstruct all these bridges, not for governments, but for people. De la mateixa manera que quan una llengua mor, mor una manera d'entendre el món, el mateix passa amb els ponts. Quan un pont es trenca, les mans es separen, les abraçades es deixen de donar i els petons queden en l'oblit. Aleshores, Pompeu, enfront aquells que ens imposen el dogma i la guerra, construir ponts és l'acte més revolucionari que aquesta promoció pot fer mai. Una revolució que uneixi i reconciliï, però que tingui en compte la memòria històrica. Una revolució que promogui l'amor, però no a qualsevol cost. A revolution that speaks up against the individual if the group is suffering, but also speaks up against the group if the individual is suffering. Així doncs, la revolució serà global o no serà? Gràcies, Pompeu. Gràcies. Muy buenas tardes. Hace fresquito aquí, ¿eh? Buenas tardes, mi nombre es Iván Tendero y solo voy a pedir una cosa durante mi breve discurso. Me gustaría ver dibujadas en vuestras caras una pequeña sonrisa, ya que veo caras un poco serias y hoy es un día muy especial para todos nosotros, un día único. Con esto en mente, me gustaría agradecer a los profesores que aquí están presentes y los que no, que nos han acompañado durante este viaje. Nos han ayudado a pensar, a reflexionar y a preguntarnos el porqué de muchas cosas que muchas veces nos olvidamos y no somos robots. Por otro lado, a la Pompeu, por juntarnos a todos aquí y poder decir yo soy de la Pompeu. Y por último, a todos los presentes, padres, madres, hermanas, todo, muchísimas gracias por haber asistido. Hoy termina una etapa que comenzó hace 4 años por la puerta allí del fondo, que entrábamos como pollitos aquí a la universidad, chavales de 18, 19 años, con el nerviosismo del primer día, como es normal. Eso sí, con la mejor vestimenta que teníamos en el armario. Yo recuerdo que decía mi madre, mamá, yo no sé si estoy yendo a la universidad o a la comunión de mi primo. La verdad que era espectacular. Eso sí, todos teníamos algo en común, la ilusión en nuestros ojos. Porque podíamos ver una cosa clara. Teníamos ilusión por conocer a gente nueva, por aprender nuevas cosas, por ver nuevas cosas. A ver, ¿cómo olvidar estos seminarios tan míticos de la Pompeu? Y el máster que nos hemos sacado negociando el cambio de seminarios. Juanito, te cambio el seminario 101 por el 103, a cambio te invito a cenar. O si no, esos trabajos entregados a las 11:58 minutos de la noche. ¡Qué placer! También esa época COVID, que no podemos olvidar hasta presente, esos micrófonos abiertos a las 8:30 de la mañana, donde se escuchaba la cafetera. Por favor, tened cuidado con el micro. Y luego la vuelta, sin las mascarillas, que la verdad que hay gente que ha cambiado, que la ha cambiado hasta el DNI. Espectacular. Y ahora, si me permitís, estos son momentos que nos vamos a llevar siempre, porque hoy no solo nos llevamos un título, hoy nos llevamos momentos y personas que la verdad que estoy muy feliz. Y ahora, si me permitís, me voy a dirigir a mis compañeros y compañeros, que estáis todos muy guapos por aquí. También os digo, me hubiera gustado veros así, una clase de primero o segundo a 9 de la mañana. Pues veníais con las ojeras aquí hasta la boca, ¿eh? Pero qué pena que no haya fotos por ahí, porque sería espectacular. Pues yo solo quiero pedir y desear 2 cosas. Una, que seáis muy felices. Y 2, que luchéis por vuestros sueños. Y pensaréis, joder, Iván, te lo podrías haber preparado un poco más. Pero no, pensad un poco. Con el COVID hemos aprendido una lección muy grande. Y no hablo del papel higiénico en casa, porque no. Esto lo quería meter. Sino que hemos vivido de primera fe. Hemos vivido que de un día para otro te puede cambiar la vida en un segundo. De estar estudiando estadística, qué miedo estadística, espero que no esté por aquí el profe, a estar planeando la fiesta de después o el viaje, qué raro, ¿no?, que nos íbamos a pegar después de los exámenes. Por eso mismo, sed felices y luchad por todo aquello
que queráis. ¿Por qué? Porque la vida te cambia en un segundo y estar, de estar estudiando a estar encerrado en tu casa, con familiares, pasándolo mal, y con una pandemia mundial, que es que, madre mía, mejor no mencionarla más. Por eso mismo, luchad. ¿Qué queréis? ¿Entrar a una Big Four? Adelante. Besa por ello. ¿Queréis montar una granja? Empieza por dos gallinas y vete por él. ¿O queréis ir a Australia a cuidar de canguros? Vete a Australia. Avísame que os iré a visitar. Por eso, no me quiero enrollar, que el organizador estará un poco enfadado conmigo. Y el cava después, si no, se calienta, no vale para nada. Os deseo lo mejor. Espero que seáis muy felices. Promoción de Management 2022. Hasta siempre. El otro día estaba pensando en la primera vez que pisé la Pompeu, que no sé vosotros, pero mi primera vez no fue en una clase, fue cuando hice la matrícula, que no sé si os acordáis que después de la matrícula había el circuito y te tenías que hacer la foto del carnet de estudiante. Que poco se habla de la foto, que en estos 4 años no he conocido a nadie que esté contento con cómo sale. Pero si lo pensáis, ese carnet, esa foto, era toda una declaración de intenciones y de compromiso con nuestro propio futuro. Y es que, independientemente de lo que nos trajo hasta aquí, algunos se apuntaron por curiosidad, otros por pura inercia, sin saber qué se iban a encontrar. Creo que el factor común que hay en IBE, aparte de que todos salimos fatal en la foto esa, es la calidad humana y el talento de los estudiantes que se gradúan hoy conmigo. Así que, antes que nada, enhorabuena a todos los que estéis hoy aquí por conseguir lo que os propusisteis en su día. Y es que 4 años dan para mucho, y durante este tiempo nos ha dado tiempo a que cada uno deje su marca personal, ya sea por una duda que preguntó a un profesor, por una presentación en un seminario, o a lo mejor por un bailoteo que se pasase en el grupo de clase. Pero lo más importante es la huella que nos hemos dejado los unos a los otros. Somos amigos, algunos casi somos familia. Y no se nos puede olvidar todo lo que nos hemos desarrollado en esta casa y todas las oportunidades que nos ha brindado estudiar en la Pompeu. Si lo pensáis, somos unos afortunados. Hoy culminamos una etapa y empezamos con otra. Es nuestro momento. Ahora es momento de soñar, de probar, de fracasar y de volver a intentarlo. Como han dicho antes, acordaros siempre, la vida es una carrera de resistencia, no de velocidad, así que no tengáis prisa, no tengamos prisa. Además, deciros que esta graduación marca el cambio con nuestra relación con la sociedad. Y es ahora cuando empezaremos a aportar, a crear valor y a poner en práctica todo lo aprendido. Pero me repito en lo que he dicho anterior. Ahora se vienen etapas muy guays, así que no las intentemos quemar. Irònicament, aquesta etapa acaba igual que quan va començar, amb una altra foto. La de l'Orla. Us veieu canviats? Jo crec que sí. Estem més madurs, més preparats i després de molts problem sets estem una mica més llestos per a tenir l'impacte que volem, al món que ens envolta. Recordem que l'èxit el definim cadascú de nosaltres. Però independentment dels nostres objectius, el més important és mantenir sempre la nostra integritat, cuidar la nostra salut i no oblidar que tot èxit es construeix amb esforç i passió. Tinguem per segur que el camí que queda no serà fàcil, que apareixeran pedres, però alhora siguem conscients que entre les adversitats afloren les oportunitats. Mai se sap el que és millor. Els nostres objectius són, de fet, dinàmics. I per això sempre hem de deixar guiar-nos per la nostra curiositat i sentir-nos lliures de poder escollir. A mesura que avancem en el nostre camí, ja com a alumni de l'UPF, expliquem també als futurs estudiants d'aquesta universitat la nostra trajectòria. Ajudem-los a aconseguir aquelles pràctiques que tant desitgen. I creem comunitat per aplanar el camí de tothom. Fent això, veureu com a poc la xarxa UPF anirà conquerint. Per acabar, siguem humils. És curiós, però a mesura que aprenem, més som conscients de tot el que ens queda per aprendre. Potser avui acaba la nostra etapa universitària, però l'aprenentatge no ha d'acabar aquí. Hem de trobar la manera de ser autodidactes, de continuar formant-nos per així donar sempre la millor versió de nosaltres mateixos. La UPF ens ha marcat el camí, ens ha fet de suport
i ara som nosaltres els que hem de surfejar les onades de la vida. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies en Pau, a la Caterina, a la Maria, a l'Ivan, al Carlos i al Javier per aquestes paraules. Un fort aplaudiment, un altre. Molt bé, seguim amb els discursos. Ara és el torn de Montserrat Vendrell, presidenta del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Una salutació al rector i la comunitat universitària. Enhorabona a tots els graduats i graduades. Us adreço aquesta felicitació en nom propi i del Consell Social de la UPF, que tinc el plaer de presidir. Com a universitat, rendim comptes anualment amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit social i productiu. Vosaltres, com a ciutadans i professionals que heu tingut el plaer de gaudir un privilegi que és el de la formació pública de qualitat, també esteu cridats a fer-ho. Des d'avui sou els nostres millors ambaixadors i ambaixadores. Tingueu present la necessitat del retorn a la societat i a aquesta universitat i contribuïu a que la UPF mantingui el seu prestigi i la seva qualitat perquè futures generacions també en puguin gaudir com heu fet vosaltres. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Porteu amb orgull l'empremta del que heu après aquí i no parlo només dels coneixements, parlo d'actituds davant la vida, de la passió per aprendre, de viure amb responsabilitat i sentit ètic. L'any 2005, l'escriptor David Foster Wallace pronunciava, davant una promoció universitària com vosaltres, un discurs que després va recollir en el seu exquisit llibre L'aigua és això, que comença amb una paràbola. Hi havia dos peixos joves que van nedant i es troben amb un peix més vell que neda en direcció contrària. El saluda amb el cap i els hi diu: «Bon dia, nois, com està l'aigua?» I els dos peixos joves continuen nedant una mica més i al final l'un mira l'altre i fa: «Què dimonis és l'aigua? No se m'acut una manera millor de convidar-vos a l'esperit crític, a estar desperts i a saber triar a què cal parar atenció per treure profit de l'experiència. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i oberts al món, que defugin fanatismes, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món que els ha tocat viure. No ho oblideu mai, l'aigua és això. Moltes felicitats a tots i a totes.» Molt bé, doncs continuem. Ara és el torn d'Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra. Bona tarda a tothom. Graduades, graduats, familiars, amistats, personal de gestió, professorat i també a totes les persones que estan ajudant a l'organització d'aquest acte. Avui és un dia especial, s'ha dit. Avui acaba una etapa, potser avui i demà en comença una altra. I també s'ha parlat de la pandèmia, perquè sou una promoció especial. Dels 4 anys del grau, com a mínim n'hi ha hagut 2, molt marcats per la pandèmia. En aquest punt, volia aprofitar per agrair-vos la comprensió que heu tingut en els pitjors moments de la pandèmia, perquè realment tot era complicat i sempre des de la universitat ens hem sentit molt recolzats per tota la comunitat, els estudiants, però també el personal de gestió, el professorat, tothom va estar en el seu lloc ajudant i comprenent la situació que teníem. Bé, us volia donar 4 missatges. El primer està relacionat amb la brillant lliçó que ens ha fet l'Adrià. Ell ens ha parlat de que avui heu assoliu un objectiu molt important, és un sí. És com una muntanya, fa uns anys us vau proposar pujar una muntanya i avui esteu a dalt d'aquesta muntanya. Per tant, us hem de felicitar. Heu d'estar orgullosos i orgulloses de vosaltres mateixos. Estic segur que les vostres famílies, els seus estimats, estan molt orgullosos de vosaltres. I també és el moment d'agrair a la família i agrair a les persones, les parelles, potser les persones estimades,
que us han ajudat i que han fet possible que hàgiu arribat on esteu avui. Perquè sou persones afortunades. Heu tingut una oportunitat i treballant de valent, treballant durament, l'heu aprofitat. I per això us hem de felicitar. Però us deia, sou persones afortunades. Convé recordar que en el món de cada 3 persones n'hi ha una que té accés a estudis universitaris superiors. 1/3 de la població mundial. Per tant, és important tindre en compte això. El segon punt que us volia dir és estar relacionat amb el que ens ha explicat la Maria d'Humanitats i també la Caterina i en Pau. Han parlat de desigualtats, de problemes molt importants que té el món i han apel·lat a l'oportunitat que tenim tots, totes, que teniu d'intentar posar un granet de sorra per millorar aquest món. S'ha parlat de gènere, s'ha parlat de guerra, s'ha parlat de molts temes. En voldria afegir un. El ser humà ha demostrat fins avui que sap generar riquesa i hem demostrat que sabem generar molta riquesa, però també demostrem dia a dia que no sabem o no volem repartir-la d'una manera digna perquè totes les persones d'aquest món puguin viure d'una manera digna. Aquest també és un tema que potser, segons quines dades mira, sembla que millorem, segons quines altres sembla que empitjorem, però també és un tema en el que podem posar el nostre granet de sorra per millorar-ho. El tercer tema que us volia comentar també està relacionat amb el que ens ha explicat l'Adrià. Ha parlat d'errors. Aleshores, comparteixo plenament, estic totalment d'acord amb el que ha dit l'Adrià sobre els errors. També s'hi ha referit al Carlos, al Javier, a l'Ivan. Tots fem errors, n'hem fet, en farem. I el que diria sobre els errors és que, com a mínim, quan es produeix un error, quan fem un error, quan hi ha un error, podem fer com a mínim 3 coses. La primera és, amb aquest error, no aprendre la lliçó. El qual vol dir que tornarem a caure en el mateix error. Aquesta seria la pitjor opció. Una segona opció és aprendre del nostre error. Bé, això està bé. Si aprenem de l'error, doncs en principi no tornarà a passar i millorarem com a persones. Per tant, aprendre dels nostres errors. Però hi ha una tercera opció, que és aprendre dels errors dels altres. Dic això perquè tindreu l'oportunitat, teniu l'oportunitat d'escoltar i reflexionar sobre les recomanacions, les propostes, els punts de vista que us donguin els familiars, els pares, les mares, els tiets, les tietes, avis, àvies. Tindreu l'oportunitat de... Són persones que voldran donar-vos consells, vigila això, vigila allò. Són oportunitats que val la pena aprofitar, com també quan tingueu, alguns ja la teniu, la primera feina, hi haurà persones que poden fer de mentors, mentores, i us poden ajudar. Val la pena que els escolteu per intentar aprendre dels errors que han tingut aquestes persones i així no caure nosaltres en aquest error. Bé, el quart missatge que us volia donar està molt relacionat també amb el que ens ha explicat en Javier. Us deia abans que ara esteu a dalt de tot d'un cim, a dalt de tot d'una muntanya, i segurament des de fa setmanes o mesos, o potser demà, ja estareu pensant en altres muntanyes. I la vida és tot un seguit de muntanyes que has d'anar pujant, objectius que et planteges. S'ha parlat d'èxit. Una manera de mesurar l'èxit és simplement... L'èxit no vol dir tindre més riquesa o tindre més d'això. L'èxit essencialment és assolir els objectius. I per això us parlo de muntanyes. Cada gran objectiu és com una muntanya. Ara esteu a dalt d'una muntanya. I aleshores el que us proposaria és que abans de pensar en la muntanya següent, gaudiu de la vista que teniu davant de la muntanya on esteu, que aprofiteu uns dies potser i que gaudiu de la vista. Perquè si anem encadenant muntanyes i no gaudim de la vista de quan estem a dalt del cim, doncs també s'ha dit, doncs això potser pot dificultar que assolim un nivell de felicitat acceptable. Bé, vaig acabant. Volia dir-vos que avui per nosaltres no és el darrer dia vostre en la UPF. Volem saber de vosaltres. Heu vist que en l'acte de graduació han intervingut alumni, alguns van
acabar fa anys, uns altres fa molts anys. Aprofito per agrair a l'Ainhoa, que també doncs, ens ha ajudat avui. Aleshores, dius-ho, i s'ha esmentat, alguns dels delegats i delegades ho han explicat. Ens agradaria saber de vosaltres, però també, en la mesura del possible, que participeu, si esteu interessats, interessades, que participeu en les activitats que fa la universitat, alumni, per exemple. En aquests moments estem posant en marxa quatre chapters, quatre capítols UPF a quatre ciutats del món, París, Londres, el Xile i també Califòrnia. I el desig que tenim és tindre moltes ciutats a tot el món on hi hagin capítols UPF. Els capítols UPF és una xarxa d'alumni UPF que estan en aquella ciutat, a París, a Londres, que es posen en comú per fer activitats conjuntes. Des de l'UPF donem suport a aquestes activitats. I la idea és que quan una persona que es gradua o uns anys després arriba en aquella ciutat, doncs té l'oportunitat, la possibilitat de tindre una xarxa de persones que li poden ajudar a aquesta persona a aterrar en aquesta ciutat. Fixeu-vos que és un tema de col·laboració i ajuda mútua. També alguns dels delegats i delegades s'hi han referit. Una altra manera que podeu cooperar, si ho considereu oportú, és amb una iniciativa que posem en marxa aquest setembre, que és abans de la setmana 1. En el vídeo es parlava de la setmana 1, la terrible setmana 10. Doncs ara hi ha la setmana, aquest setembre hi haurà la setmana 0. La setmana 0 serà una setmana abans de començar, on hi haurà tota una sèrie d'activitats per les persones que comencen el primer any. I aquí hem demanat, i tenim molt suport, però ens en cal molt més, de tant alumni com d'estudiants de segon, tercer i de quart, que donguin suport. Ja hi ha més de 70 estudiants i alumni que donaran suport i faran activitats, les associacions d'alumnes també. I per tant, són maneres d'ajudar la universitat. I també podeu ajudar molt a la universitat fent suggeriments. Penseu que el món va molt ràpid i va més ràpid que la universitat, que el món universitari. Vosaltres ens podeu ajudar molt a incrementar la velocitat amb els vostres suggeriments. Sempre he pensat que una queixa o un suggeriment és un regal que val la pena aprofitar. Bé, acabo com he començat, amb una felicitació, amb un agraïment als graduats i graduades, a les famílies, per la confiança amb la Pompeu Fabra, un agraïment també al personal de gestió, al professorat, un agraïment a totes les persones que fan possible aquest acte. Heu vist, per exemple, el cor de la UPF, aprofito per felicitar-los per aquestes cançons meravelloses que han cantat, encara en queda una, i també per agrair i felicitar totes les persones que estan contribuint a que aquest acte doncs, tingui el relleu que es mereix. Moltíssimes gràcies a tothom i molta sort. Vinga, doncs ara sí, aquest acte ja s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra us agraeix a tots i a totes la vostra assistència i d'una manera especial als que han estat els protagonistes, a vosaltres, els graduats i graduades de la promoció 2022. Ens acomiadem també dels familiars i amics que són a l'auditori i de tots aquells que ens heu seguit a través d'internet i de les xarxes socials. Acabarem amb l'acte amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la UPF dirigit per la Aida Vera. No sé si sabeu la lletra o no, però com que segurament tots sou molt llestos i ja ho heu vist i fa molta calor, aquí al Bano, al darrere, la teniu, per tant, la podreu cantar i acompanyar el cor tal com és ja tradició. I quan acabi l'himne, també demanem als nous graduats i graduades que desfileu de manera festiva, no sé si com si fos una farra de la Pompeu Fabra, però bueno, de manera festiva, cap al fons en direcció al pati de Jaume I, on esteu convidats a una copa de cava, per celebrar la vostra condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra, i on també doncs, podreu recollir un record de l'acte, que és aquesta revista d'especial promoció 2022 de la revista 360 UPF, on per cert sou els protagonistes de la portada. Per tant, agafeu-ne una. Finalment, demanem també als familiars i als amics que us uniu a la celebració un cop hagin desfilat tots els graduats i graduades. Atents, perquè ara donaré indicacions rellevants. Per fer més ràpid el pas a l'altre edifici, les persones assegudes a la zona 1, que és la zona de color taronja, acompanyeu la desfilada de graduats i sortiu pel fons d'aquest pati.
I ara hi ha un canvi. Les persones assegudes a les zones 2, 3 i 4 passeu a l'edifici de Jaume I per les escales, que són aquestes d'aquí dalt. Ara sí que hem arribat al final. Molt bona tarda a tothom i fins una altra ocasió. I sobretot, gaudeamus igitur. Moltes gràcies, nois i noies.